Són moltes les persones que hem patit violència per part d'agents de policia, de seguretat privada o funcionaris de presó. Un temps després del que em va passar, un amic em va donar el telèfon d'Iridia. Yo encontré a Iridia buscando casos similares al mío a través de internet. Me han ofrecido ayuda legal y psicosocial. Porten el meu cas de manera gratuïta. Y el de 56 personas más. En total han atendido más de 650 casos. Iridia m'ha connectat amb persones que han patit un cas similar al meu. Podem ser fortes davant tot, menys a la soledat i el silenci. Cuando te enfrentas a un caso como este, la ayuda de Iridia hace que no te rindas ante la impunidad. Para mí es important que lo que me ha passat no li passi a ningú més. I aquest és l'enfocament que treballem amb Iridia, que el meu cas serveixi per canviar les coses. Hoy nos pasó a nosotros, pero mañana les puede pasar a ustedes. Quiero ser parte de una sociedad crítica que revisa y fiscaliza las actuaciones de las instituciones del Estado. Gràcies a l'aportació de moltes persones, Iridia pot garantir aquest servei d'atenció Y la defensa dels drets col·lectius.